el meu consell és que t'has de fer amiga del mirall. T'has de fer amiga del mirall perquè el teu cos canvia i físicament ha d'anar tot lligat amb la teva ment. I si no va lligat, doncs és un volcà. Llavors jo, el meu consell és que et facis amiga del mirall. Bueno, jo el que em va ajudar molt és buscar informació amb gent que ha passat pel mateix procés i que et dona la seva experiència i et pot donar consells que els metges no et donen, que els metges estan per una cosa, però després hi ha molta més informació que et pot ajudar amb el metge. Em va servir molt anar parlant amb gent que havia passat per la mateixa situació i tenir diferents punts de vista a l'hora de prendre decisions.